Lola Bañón és llicenciada en Ciències de la Informació per la Universitat Autònoma de Barcelona i actualment és professora de periodisme a la Universitat de València. Ha treballat a Canal 9 i actualment exerceix el periodisme als informatius d'A.Punt Mèdia. A més, Bañón és analista especialitzada en el món oriental i ha sigut enviada especial en diverses zones de conflicte. El compromís social i polític de Bañón l'han portada a ser membre del Comitè de les Nacions Unides per als Refugiats Palestins i directora de la Fundació Assemblea de Ciutadans i Ciutadanes del Mediterrani. Pel que fa als guardons, destaca el Premi Defensa dels Drets Humans que li atorga l'organització Amnistia Internacional. Bé, avui estem fent un programa especial el motiu del 30è aniversari de la caiguda del mur de Berlín. Tu aleshores ja treballaves com a periodista. Com vas viure aquell esdeveniment? Sí, jo treballava a Radio Televisió Valenciana quan va caure el mur de Berlín. Aquell esdeveniment va marcar la construcció d'una fantasia de que realment en aquell moment estaven caminant cap a un món més igualitari, cap a un món més just, un món on estaven caiguent-se els murs que impedien la connexió política, la connexió social. Nosaltres érem joves també, però va coincidir en una època molt il·lusionant en Europa, on pensaven que la construcció europea era equiparable a la construcció d'una ciutadania més sòlida i responsable. Evidentment, després els aconteciments històrics ens han mostrat que no ha sigut, almenys en aquest ritme, però va ser un moment certament il·lusionant on connectàrem en una cosa que és molt política, la convicció de que l'acció humana pot revertir en una millora de les persones. 30 anys després de la caiguda del mur que dividia Europa, veiem com segueixen havent i proliferant les fronteres i els murs. En alguns casos, com hem dit, se'n construeixen més. Ha millorat la humanitat en aquest aspecte o estem en la mateixa situació que fa uns anys? D'entrada, a mi no m'agrada el discurs catastrofista de dir que anem a pitjor, però és cert que per actuar hem de fer bons diagnòstics i estem en una època de recessió, no solament econòmica, sinó de recessió de la consciència política i de la recessió del principi d'igualtat. És a dir, el principi d'igualtat, que era pràcticament inqüestionable fa 20 anys, està començant a deixar de ser assumit per importants col·lectius de població que pensen que la mesura correctora per a solventar això és que uns tinguen més i que altres tinguen fins i tot menys del que ja tenen. És un moment de crisi, però també els moments de crisi són moments importants en la gestió de la història. Són moments en què molta gent també pren consciència de la necessitat d'actuar. Jo crec que, per exemple, hi ha un canvi molt positiu en la qüestió del canvi climàtic, hi ha un canvi molt positiu també en la incorporació d'importants col·lectius de gent especialment jove a la defensa de la igualtat entre les persones, que no sempre ha sigut universal. De fet, és un principi, és una consecució, i per tant, com totes les consecucions, té moments de retrocés. És un moment complicat, és un moment d'extensió d'ideologies totalitàries, però jo també sempre dic que és un moment on s'han evidenciat que moltes de les coses que pensaven en els presumptes bons temps no eren realitats, eren fantasia. I des d'aquest punt de vista la crisi és dolorosa, la crisi és perillosa, però la crisi també ens dona un diagnòstic real de la situació. Això en medicina és molt útil sempre, també en política i també en societat. Tenim el que tenim i des d'aquest punt de vista hem de continuar treballant, no des d'on estàvem abans, que ens pensaven que tot estava solventat i tot anava a ser igual. El diagnòstic que ens dona la crisi jo crec que és una molt bona notícia de la situació. La música forma part de la nostra vida, està present en tot moment i en molts casos ha servit com a catalitzador de la lluita pels drets humans. En aquest cas concret, el de les migracions, quin paper creus que ha tingut? D'entrada, si a mi me preguntaren, si algun ministre d'Educació me preguntara què dues coses ficaria obligatòriament en el currículum escolar, diria l'esport, perquè ens ensenya a viure en societat, a compartir valors, i ens ensenya que tu estàs dalt, però demà vas estar possiblement baix, i que si jo estic baix, possiblement en esforç estic a dalt, això per una banda. Però la segona qüestió que jo ficaria obligatòria és la formació musical, perquè la formació musical és una formació que primer ens ensenya a treballar en equip,
els músics treballen en solitari, l'esforç s'ha de fer en solitari en moltes parts de la nostra vida, però després has d'ensamblar en altra gent. I des d'aquesta forma t'ajuda a construir una igualtat sòlida. I després, no n'hi ha manera de mobilitzar una societat si no és en la música. Això, per exemple, jo tinc una experiència personal molt evident en la plataforma de dones artistes contra la violència de gènere. Nosaltres podem donar 1000 discursos, podem fer 1000 conferències, escriure 1000 llibres, però res uneix a la gent en la consecució d'una qüestió comú, tant com anar junts a un concert, com cantar junts una mateixa cançó, com escoltar junts una mateixa sintonia. El cos físic i mental no es fica en marxa si no té una harmonia, i això és la música. En la política hauria d'haver música, i per això quan les persones s'organitzen per a construir música, estan fent un acte polític. Estan fent un acte polític. La poesia és un acte polític. I el combregar junts en aquesta qüestió és una manera també de fer el camí, jo te diria que fins i tot sublime. Després d'escoltar una ària de Pavarotti, el que per a tu és un repte domèstic se converteix en una empresa nacional. Quan tu després d'escoltar un grup cantar en la teua llengua, comences a tatadrejar en ells aquesta lletra, la teua llengua es converteix en país. No es pot formar un país sense llengua, no es pot formar un país sense música. Són les coses que ens uneixen, perquè són les canalitzadors de reptes comuns. D'ahir la importància que tenen els himnes en tots els països. Per això, quan vas a França, qualsevol acte, sona la marsellesa, la gent s'alça i entra en harmonia. Fins i tot la gent dissident, te puc assegurar que jo he escoltat junts en harmonia, gent del partit de Le Pen, hi ha gent socialista, hi ha gent del moviment republicà, junts. I es mires i dius, bueno, són absolutament diferents i es barallen, però tenen la França en el centre de l'objectiu. La música és el so és el constructor de la matèria. I a partir d'ahir fem totes les derivacions que vulguem fer. Existeix un garbuix de migracions, de motius i de maneres pels quals les persones marxen del seu país d'origen. Quin tipus és el més abundant? Aparentment, la migració econòmica és la més important i cal dir que és un fenomen universal. Des de sempre el ser humà ha fet moviment per a poder lluitar per una vida millor. Això és un dret natural, un dret no reconegut en els papers, però un dret que es veu en les aus. Les persones ens manegem per a millorar la nostra vida. A vegades ens manegem per persecució política o altres qüestions. El canvi climàtic generarà noves onades de persones que fugen de les condicions que crea el canvi climàtic, que són, per exemple, males condicions econòmiques. No es pot lluitar contra el moviment humà perquè el moviment humà és consubstancial a la nostra natura. El que sí que és de veure és que en societats organitzades, en societats estructurades i, per tant, en societats en evolució del pensament polític, l'organització comuna col·lectiva ha d'estar present. El concepte de llibertat està forçosament associat a la ordenació i a la regulació. El problema és que ara no està regulat. El problema és que ara l'única solució política que se li acudeix a molta gent és el tancament, el replegament. I primer, això és antinatural, i segon, això és antipolític. I si nosaltres som una societat evolucionada, hem de pensar en solucions polítiques. La solució política en una societat avançada sempre passa per la preservació del capital humà. Quan les coses cauen en la il·legalitat, es fomenta el negoci il·legal, ben ho sabem, les trates de blanques, les pateres en les quals les persones són conduïdes a una mort segura. I jo crec que des d'aquest punt de vista hem de fer també un diagnòstic realista. Les persones van a continuar movent-se en busca d'una vida millor, perquè tots tenim dret a lluitar una vida millor. També nosaltres, si la situació és complicada, tenim dret a moure's. Ara, l'ordenació del moviment humà és una de les coses necessàries per assegurar-se que aquest moviment es faci en dignitat. Si les persones pogueren moure's legalment, no se ficarien dins d'una patera, perquè la gent que es fica dins d'una patera és gent que té recursos econòmics, almenys uns determinats recursos econòmics per a fer-ho. I jo crec que això és important que ho tinguem en compte. Les reagrupacions familiars, les persones que estan soles són persones que tenen una més difícil integració en les societats d'arribar. I després n'hi ha que pensar una cosa, les nostres societats són forçosament plurals i necessàriament
hem d'entendre que són un factor d'enriquiment de les poblacions. Són persones que aporten. Jo crec que, per exemple, Europa ha tingut un clivell brutal i extraordinari quan ha signat pràcticament un pacte de deportació als refugiats sirians. Si els refugiats sirians haguessin sigut acollits tal i com marca la llei internacional, un refugiat és algú que té dret a ser atès, sense dubte no únicament haguérem evitat que els nens sirians moriren congelats en les carreteres dels camps de refugiats a Jordània i a Líban, sinó que, a més, nosaltres haguérem tingut l'extraordinària experiència d'escoltar un exemple de resiliència. Haguérem tingut l'extraordinària vivència de veure com persones en situació límit són capaços d'extraure el millor de cada persona. Crec que els europeus hem perdut una oportunitat molt gran de poder escoltar i tindre entre nosaltres a persones que ens hagueren aportat. De fet, quan els refugiats sirians han arribat a les universitats estrangeres, són pràcticament el número 1 de la seva promoció. Nosaltres necessitem també molts referents humans i en els refugiats hi ha una riquesa humana extraordinària. Jo crec que en Europa, que estem vivint una gran crisi econòmica, el consumisme ens ha degradat com a col·lectiu. Ens ha fet perdre bona part de les condicions, de les qualitats que teníem com a persones en una bona percepció de l'apertura cap a l'exterior. I jo crec que seria una bona oportunitat aquesta crisi de poder repensar-nos i escoltar com els altres afronten la vida amb dificultat, perquè nosaltres anem a tindre que enfrontar-la. I retrancar-se, tancar la porta, és tancar també l'oportunitat al compartir la lluita per eixir. Aquesta lluita és col·lectiva. Únicament podrem eixir de la situació en la que estem de degradació moral i econòmica si ho fem en col·lectiu. Individualment no ho podrem fer. I això únicament passa per l'apertura cap al capital humà, que som les persones. Els moviments d'extrema dreta són una realitat creixent a tot el món, un fenomen que pretén accelerar la construcció de barreres i aïllament exterior. Fins a quin punt la seva influència ha repercutit en els drets humans? Evidentment, les propostes que fan els partits d'extrema dreta i xenòfobs van directament en contra de la Carta de les Nacions Unides, van en contra de la Declaració dels Drets Humans. Atenten contra principis bàsics que han sigut la base de la nostra moralitat. Però n'hi ha que fer un exercici d'humilitat i d'anàlisi de per què han eixit estos partits. Estos partits no han sorgit per la fortalesa de la seva ideologia. Estos partits han eixit també per l'extrema debilitat dels altres partits, que no han sabut analitzar, diagnosticar i oferir una alternativa als milions de persones que s'han quedat sense un futur en Europa. En Europa la crisi l'han pagat la classe mitjana, i la classe mitjana no està sent escoltada per cap partit. Fico un exemple molt pràctic que se subscriu molt a la Comunitat Valenciana. La Comunitat Valenciana, la textura econòmica està formada per autònoms. Els autònoms molt recentment han format part dels programes electorals, però ningú atén els autònoms, ningú atén a les persones en iniciativa. Sí, s'ha creat un discurs de l'emprendedor, que és una paraula que sona com més xic, com més moderna, com més tecnològica, però la realitat és que la gent continua lluitant cada dia, alçant-se per a defensar un xicotet comerç en la total soledat, precarietat i falta d'acompanyament. I quan hi ha un problema econòmic, s'estrangula econòmicament aquesta franja. És a dir, aquesta franja és la que ara està disposada a votar a l'extrema dreta, perquè l'extrema dreta sí que ha dissenyat un programa que recull les seues reivindicacions. Però atenció, això no vol dir que l'extrema dreta vagi a complir-los, perquè l'extrema dreta està on està. És que això només que fa falta atendre una miqueta l'extracció social dels seus dirigents, el discurs cap a on va dirigir dels seus dirigents. No atendran a aquesta classe a la qual demanen el vot, però cal diagnosticar també que n'hi ha una grandíssima part de la població que no té a qui votar, que no té a qui acollir-se. I qui diu la classe mitjana, diu la gent jove i diu també, per exemple, els pensionistes. Per tant, l'extensió de l'extrema dreta es deu també a una fallida de treball per part dels partits que haurien d'haver elaborat un discurs, i en aquest cas m'estic referint evidentment a la... Efectivament, vull dir, els partits d'esquerra últimament han tingut el problema de no saber diagnosticar,
de no saber diagnosticar. I n'hi ha que baixar molt al territori i saber quines necessitats té la gent. La gent està patint gana, la gent està tenint necessitat, especialment en els pobles. Moltes vegades, quan se fan anàlisis polítics, els analistes polítics viuen en les grans ciutats. Viuen en les grans ciutats, tenen bons salaris, són professionals, no tenen res a veure en la textura de la gent a la qual estan analitzant i en la qual no parlen. Però, evidentment, quan una persona d'un poble no té pa per als seus xiquets i no troba que les seves reivindicacions estan arreplegades en alguna proposta política, busca a on pot trobar futur per als seus fills. Evidentment, l'extrema dreta no va donar futur per als seus fills, però crea la fantasia de que va donar aquest futur. N'hi ha molta gent, per exemple, la gent dels pobles, la gent de la classe mitjana que ha sigut la castigada, la classe mitjana la castigada, la que ha tingut que deixar de portar a la universitat als seus fills, i això és molt important el que estic dient, perquè la classe mitjana ha vist com en els últims anys s'ha perdut la possibilitat de l'ascensor social. Això sí que passava fa uns anys en Espanya. Jo, per exemple, nosaltres som un exemple de l'ascensor social. Fills de classe treballadora, fills de classe molt pobra, que a base de treballar els nostres pares i a base del nostre esforç hem aconseguit trencar la nostra classe social. Però, atenció, la crisi econòmica ens ha tornat al lloc on presumptament mai deguérem d'haver eixit. I aquesta és la realitat. Si l'esquerra no torna a ficar damunt de la taula de que n'hi ha possibilitats de promoció per a la gent que treballa i se dedica a crear condicions en les quals la gent que treballa és igualment mirada que la gent que no treballa, no anem a fer res. I per això alguns partits d'esquerra que estan disposats a mantenir la desigualtat, però que en el seu discurs sí que introdueixen aquest element, han aconseguit que la classe mitjana els vote i els mire. Lola Bañón, periodista, moltíssimes gràcies per haver-nos atès. Una abraçada. Gràcies a vosaltres, un plaer. Notes de llibertat. Música i drets humans en la sintonia de Vox UG Ràdio, amb Sergi Moyano.